Cada nit, l'Alba es quedava una estona mirant-la com si fos una amiga que li volia explicar històries. La lluna és amiga de tothom, era la seva preferida. Aconseguiria atrapar la lluna. Benvinguts! Soc l'Anna de Santiago i avui estic aquí amb la Rània per explicar-vos el misteri de la lluna perduda. Ens acompanyeu? En un petit poble amagat entre muntanyes altes i boscos profunds, hi havia una casa de teulada vermella i finestres que sempre estaven obertes, com si volguessin deixar entrar les noves històries del món. En aquesta casa hi vivia l'Alba, una nena amb els cabells castanys que li queien com rínxols sobre les espatlles i uns ulls enormes i brillants, com dues gotes de mel al sol. L'Alba era curiosa de mena. Li encantava fer preguntes de tot el que l'envoltava. Per què el riu corre tan de pressa? Com saben els ocells cap on volen? Per què les estrelles no cauen mai? Però de totes les coses que l'Alba estimava, la lluna era la seva preferida. Quan el sol desapareixia darrere les muntanyes i el cel s'omplia de foscor, la lluna apareixia, rodona i brillant, com un far que la guiava en els seus pensaments. Cada nit, abans d'anar a dormir, l'Alba es quedava una estona mirant-la des de la finestra de la seva habitació. Li semblava que la lluna li somreia, com si fos una amiga que li volia explicar històries. Un vespre, mentre l'Alba estava al llit, amb la llum suau de la lluna entrant per la finestra, va xiuxiuejar. Mare, qui viu a la lluna? Creus que podria ser amiga meva? La seva mare, asseguda al seu costat, va somriure i li va acariciar els cabells. La lluna és un misteri, Alba. Ningú no hi viu, però ella és amiga de tots els que la miren. Ens fa companyia, fins i tot en les nits més fosques. Aquella nit, l'Alba va tancar els ulls, però no podia deixar de pensar en la lluna. I si pogués tenir-la per ella sola? Si la portés a casa, podria escoltar totes les seves històries i preguntar-li tots els seus misteris. Així que va decidir que trobaria una manera d'aconseguir-la. L'endemà, l'Alba va sortir al jardí amb un sac ple de coses que havia recollit. Cordes, una xarxa de pesca que l'avi feia servir al riu, una escala petita del cobert i un parell de galledes. El seu gos, un cadell pelut anomenat Truc, la seguia amb curiositat, movent la cua com si volgués ajudar-la. L'Alba estava convençuda que, amb tot aquell material, aconseguiria atrapar la lluna. Primer va intentar fer servir l'escala. La va col·locar contra el tronc del roure més alt del jardí, però quan va pujar a la branca més alta, la lluna encara era molt lluny. Va sospirar i va baixar. Potser necessito més cordes. Després va provar amb la xarxa. La va llançar cap amunt tan fort com podia, però la xarxa va caure, amb el vent fent-la ballar contra les branques. Potser hauré de fer un castell de pedres. Així que va començar a apilar pedres al jardí. Però el castell només va aguantar uns segons abans de desmuntar-se. El sol estava a punt de sortir i l'Alba, amb les mans plenes de pols i una mica de cansament als ulls, va asseure a l'herba amb el Truc al seu costat. La lluna és massa lluny. Aquell dia, l'Alba va estar trista. Mirava el cel esperant alguna resposta. Quan el cel es va enfosquir i les estrelles van començar a brillar, va veure una llum suau aparèixer entre les branques del roure. L'Alba es va sortir corrents, sorpresa, i va veure una figura alta i elegant que semblava feta d'una llum platejada. Era una dona amb un vestit que brillava com si fos teixit amb pols d'estrelles
i cabells que semblaven flotar amb les ones del mar. Qui ets? Soc Selene, la guardiana de la lluna. Selene? Has vingut per donar-me la lluna? La Selene va somriure i va negar amb el cap. No, petita. He vingut perquè he vist els teus esforços i la teva determinació. Però vull explicar-te una cosa molt important de la lluna. I què és? La Selene es va asseure a l'herba, amb la llum de la lluna il·luminant-la com si fos un mirall. La lluna no es pot tenir, és lliure, com tu, però és aquí per tothom. La seva feina és il·luminar en la foscor, guiar els viatgers i fer-nos somiar. No la necessitem a les mans per sentir que és la nostra amiga. N'hi ha prou per mirar-la, deixar que t'inspiri i portar aquesta màgia amb tu aquí. L'Alba es va quedar en silenci pensativa. Sempre havia volgut tenir la lluna a prop, però mai no havia pensat que ja la tenia amb ella, al cor i als seus somnis. Vols dir que no necessito atrapar-la perquè sigui amiga meva? Exactament. La lluna és amiga de tothom, però la seva màgia és que no la pots tocar. Només pots admirar-la i deixar que t'ajudi a somiar. L'Alba va mirar cap al cel. La lluna era tan brillant com sempre, però ara li semblava encara més especial. Va tancar els ulls i va somriure. Crec que ja ho entenc, Selene. Moltes gràcies. Quan va obrir els ulls, la guardiana havia desaparegut. Només quedava el silenci del jardí, el vent suau i una lluna que brillava en tota la seva esplendor. L'endemà, l'Alba ja no intentava atrapar la lluna. En canvi, es va asseure amb el truc al jardí i li va explicar totes les coses que havia après. A partir d'aquell dia, cada vegada que veia la lluna, pensava en les paraules de la Selene i recordava que no calia tenir-ho tot per ser feliç. A vegades, només cal mirar, admirar i deixar-se inspirar. La lluna era lliure i ara també ho era l'Alba, lliure per somiar més enllà de les muntanyes i de les estrelles. I és així com l'Alba va seguir somiant i admirant la lluna cada dia. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Fins la propera aventura!